Ítems en l'actualitat del sector agrícola, pues, per a començar l'any, per a veure com ha sigut el tancament del 2023, sobretot veure com es presenta un 2024, on de moment el que estem vivint avui ja dona males premisses de com pot vindre meteorològicament parlant, perquè un 3 de gener en 18, en 20 graus, superant-se en diversos punts de la província, doncs no és bo, i suposa que tampoc estarà agradant a alguns dels estaments i agricultors de la zona. Sobretot això i molt més, anem a parlar en el que és el secretari general de la Unió, que ja tenim a l'altre costat del telèfon. Carles Peris, què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. Com diem, i per començar, perquè també un poquet va en una de les línies que heu analitzat en el balanç 2023, el que estem vivint meteorològicament parlant, que un 3 de gener estem parlant de 20 graus al sector agrari, i especialment en algunes collites, doncs quasi que les destrossa i les fa insostenibles. Sí, el que ve a confirmar és el que hem estat comentant este 2023, no? Que no fa el temps que toca quan toca, i per tant el canvi climàtic, un dels sectors que més afecta és el sector agrari, i des de logo aquestes temperatures inusuals pues, no són gens bones per als cultius i diguem de la província de Castelló. És ve a confirmar, no? una evidència clara de que les temperatures i l'oratge pues, no és el d'antes i ens perjudica i molt. Fent així un poc de números, fa unes setmanes ja es comentaves del risc que tenia, per exemple, alguns cultius com era el dels cereals a l'interior de la província. No ha arribat encara la pluja, s'està mantenint el calor. Suposa que ja serà quasi la situació més que crítica en aquests punts. Sí, en el cultiu del cereal la situació és crítica. Venim d'una campanya on van tindre caigudes importantíssimes en la producció de 2023 entre un 50 i un 65%, depèn de la zona on se va a sembrar. Però és que aquesta campanya, n'hi ha algunes zones que han decidit no sembrar, i on hem sembrat possiblement no n'és que nascència o n'és que tan debilitat, si no canvia molt radical el temps i se fica a ploure, que puguem tindre fins inclús una campanya d'un 0-0, no, diria jo, en cereals, perquè la situació no pot ser més roïna ni més dramàtica en este cultiu, si no canvia de forma radical i revertís la situació i aconseguim salvar algo. I és la tònica, no?, un poquet que hem fet aquesta descripció, no?, d'aquest 2023, que hem vist que les caigudes productives en tots els cultius doncs han sigut acusades, uns més i altres menys, però han sigut caigudes productives importants, i això no és gens bo perquè al final acaba afectant, no?, el bolsillo del llaurador, perquè sí que és de veres que en alguns cultius, com per exemple la campanya de cítrics que hem comentat o la campanya de l'oli, els preus en origen han anat comportant bé, però clar, si tens unes caigudes productives per baix de les mitges dels últims 5 anys, doncs això, si no tens una parcel·la o una explotació en un rendiment òptim i any per el motiu que siga, doncs acaba per no compensar el preu a aquesta caiguda productiva. I en altres sectors hem tingut caigudes productives i damunt preus roïns. O sigui que és una doble suma negativa per al sector agrari. I després la cabanya ramadera pues, també va caent progressivament el número d'animals, no?, i d'explotacions que tenim en la província de Castelló, i també és un factor negatiu. I tot això porta també a una de les qüestions que vau donar a conèixer ahir des de la Unió Llauradora, que és aquesta dada que sempre ens dona por de la pèrdua d'hectàrees cultivades. 2.000 en tota la comunitat, justament la de cereals ha sigut de les que més s'ha perdut, però també s'ha notat, per exemple, a les farratgeres, però també als cítrics, a la vinya, així que una pèrdua que lamentablement està sent generalitzada. Sí, al final, si a través dels moments de dificultats en la producció, en els preus, durant diversos anys, és normal que al final tinguem ixa sangria, no?, de caiguda de superfície útil agrària en la comunitat valenciana. Ixes 2.000 hectàrees que hem perdut en 2023, però si mirem en retrospectiva dels últims 4 anys, són 16.000 hectàrees de cultius que s'han perdut en la comunitat valenciana, una part important d'elles, evidentment, en la província de Castelló. Per tant, també és aquest punt negatiu de que el sector no aconseguís, no, revertir aquestes males situacions, i progressivament pues, va perdent aquesta superfície útil, principalment moltes vegades també perquè no acabem de tindre, no?, una administració que tingui les coses clares, que veig que té que fer polítiques
ajudes extraordinàries per a donar aquest xicotet valor d'oxigen als productors i a les explotacions valencianes. Este ha sigut una de les qüestions dins d'aquest 2023, on, per exemple, pues, també està marcat per tot el tema i tot el problema que de nou ha arrastrat aquest augment dels costos de producció i que fa doncs, que la rendibilitat en el sector agrari cada vegada siga més complicada, Carles. Sí, els costos d'explotació continuen estant elevats. Sí que és de veres que els insums bàsics per a produir s'han equilibrat algo, els preus estan baixant algo, per tant, ahir ens dona un xicotet respir en quant a que no estan pujant, no? Aquesta estabilització que va haver, sobretot per la guerra d'Ucrània, en el preu del gasoil, el preu de la llum, el preu dels fertilitzants, els preus dels piensos, ahir va haver una desestabilització, sí que pareix ser que s'hagi controlat i que estiguin baixant un poc els preus, ens dona aquest xicotet respir, però després també una qüestió important de les que hem valorat aquest 2023 és l'augment també de la sinistrabilitat que hem tingut en quant a aspectes climatològics, que ha augmentat un 56% la sinistrabilitat comparada en anys anteriors, i al final els pagos d'indemnitzacions per sinistrabilitat, o siguen vents, siguen pedregades que hem tingut més de lo normal esta campanya, pues són 95 milions d'euros els que s'han pagat, i moltes explotacions agràries no estan dins del seguro de la línia d'assegurança. O sigui que imagineu l'impacte també que suposa l'impacte d'aquest canvi climàtic i de que cada vegada tenim més inclemències meteorològiques que ens perjudiquen. Un any, este 2023, on també vos heu fet molt d'escoltar en les administracions, tant en la que estava en l'antiga legislatura com en la nova, en temes com les cremes agrícoles, també en diverses ajudes a diversos sectors, però també en Europa, en aquesta defensa del sector citrícola front a les importacions i sobretot per aquestes importacions que arriben en aquestes plagues que segueixen amenaçant, especialment el sector citrícola. Sí, des de luego en Europa continuem, no?, en eixa batalla per a que al final se fique fre, no?, a les importacions de països tercers, en el qual, diguem, són acords que no estan ordenats, no? Nosaltres el que voldríem és que n'es queda un fre als productes agraris que així no són deficitaris produint-los, perquè si no al final ens estan desestabilitzant d'una forma tan gran i ens estan fent descapitalitzamos, que al final pues, tenim eixa sangria d'abandonaments també ve provocat per aquestes situacions i que al final els productes que vinguin de fora al final tinguin eixa reciprocitat, no? I que s'apliquen les mateixes normes i exigències que nosaltres fem per a produir, perquè si no ens fan perdre competitivitat en el mercat principal nostre, que és l'europeu. Jo crec que eixa línia de batalla està oberta, anem a seguir treballant perquè els logros que hem aconseguit encara són xicotets i n'hi ha que seguir treballant en aquesta línia. Però a part de lo que és la lluita en Europa, jo crec que n'hi ha que ficar també la visió a la política més pròxima, no? Ho hem comentat abans. Jo crec que necessitem una administració valenciana que siga més pròxima i que escolte més al sector agrari. Nosaltres, per exemple, hem presentat 15 esmenes al pressupost del 2024 i només han acceptat una esmena, que són unes ajudes d'un milió i mig d'euros per a la cirera. El 23% de cultiu de cirera està en la província de Castelló, per tant, aquests productors sí que se veuran beneficiats en una ajuda directa, però, per exemple, el sector de l'olivar, que és molt important en la província de Castelló, no ha recibit ninguna ajuda del paquet del Ministeri en quant a les ajudes de sequera i Ucrània, i tampoc han volgut habilitar per part del Consell ninguna ajuda extraordinària a l'olivar, o, per exemple, en el sector ramader, que tan important també és en extensió, en la província de Castelló, que vam sol·licitar ajudes per als tractaments del EHE, el que és conegut per la gent del Covid de les vaques, que altres comunitats autònomes sí que han ficat 35 euros per animal per a sufragar i aquest augment de cost de producció, doncs així també ens han donat un no per resposta. Aquestes coses són molt importants. Necessitem que també en fons propis s'habiliten ajudes per a un sector primari que és molt important encara a la comunitat valenciana. I amb tot això, en quines perspectives, en quins reptes se presenta des de la Unió Llauradora i Ramadera que està en 2024? Bueno, nosaltres el principal repte jo crec que és que se millore la cadena agroalimentària, que s'equilibren els preus entre origen i destí, és importantíssim perquè estan molt desequilibrats, des del preu que percebeix el productor al que està pagant en moments determinats el consumidor, n'hi ha un desequilibri
bestial i això no és positiu per a ningú perquè moltes vegades es ralentitza el consum i la demanda perquè els preus estan massa elevats i no totes les famílies poden accedir a una alimentació de qualitat i sana com la que fem nosaltres en moments determinats. Jo crec que això és un repte important per a este 2024 i que al final aquests preus pues, donen estabilitat, no?, als productors perquè així no podrem mantenir les explotacions. Si no tenim una estabilitat en els preus, pues és complicat. Després jo crec que un altre pas importantíssim és la PAC, no? Estem contínuament reclamant una PAC que no és gens mediterrània, que no està pensada per als cultius mediterranis, ens està dificultant molt el complir tota aquesta burocràcia i aquestes exigències de ser corrèxims que ens han aplicat per a poder cobrar una part de la PAC i necessitem que siga una ferramenta pues, més clara i més senzilla, no? La PAC, i no ho hem aconseguit i tenim que seguir en aquesta línia. I després jo crec que també és important a veure si la climatologia ens dona una treva, plou, fa fred, neva i podem augmentar també les reserves hídriques que fa molts anys que no les teníem tan baixetes i es comencem a tindre pues, una incertidumbre en quant a les reserves hídriques en la nostra província i això tampoc és gens positiu, no? Per fer un xicot de repàs d'aquelles coses que considerem que són més importants. Doncs en totes ho ficarem el foco i segurament en molt més de cara a veure com se pot ajudar i a previndre i a mantindre tot aquest sector tan important a la província de Castelló com és el primari, des de la ramaderia, la pesca, també evidentment a l'agricultura. Carles Peri, secretari general de la Unió, gràcies com sempre per atendre els micròfons de COPE. Feliç I know, que esperem que siga feliç també per al sector agrari i seguirem en contacte per a veure tot aquest treball que esteu fent des de l'organització agrària. Moltes gràcies a vosaltres i feliç any també a tots els oients.